Per nosaltres, els treballadors del TAC Osona són una part més del nostre procés productiu. Ara ja fa més de 10 anys que vam iniciar el primer projecte amb un enclavament a la fàbrica de Centelles. Ràpidament es van integrar i va funcionar molt bé, i prova d'això va ser que al cap de poc ja vam obrir un segon emplaçament a la fàbrica de Tona, del qual n'estem molt contents. Des de TAC Osona fan una feina impecable en tots els àmbits, tant dins l'empresa com fora, tot el que va més enllà del propi dia a dia que nosaltres podem veure. I això sumat al seu compromís i a la seva aportació al grup ens fa créixer, però no només a nivell professional, sinó sobretot també a nivell personal. Aconsegueixen una adaptació tant a l'empresa i les tasques com a la resta de companys, i a més en ambdós sentits. I gràcies a això fa que nosaltres els sentim i ells també es vegin com un més dels nostres treballadors de l'empresa. Jo com a monitora en aquest enclavament, la meva funció és que ells estiguin bé i facilitar-li les seves tasques a l'hora de treballar. Som un grup integrat i estem molt agraïts a les persones que ens envolten de l'empresa Roquet per la seva empatia i companyerisme. Fa 2 anys que estic aquí, faig vàlvules, faig palanques, faig plaques i poso un piu. M'agrada molt estar aquí perquè he fet nous companys, em sento un mes de l'empresa. Un cop al mes anem a dinar, fem una llumineta a final d'any, per Nadal. Tinc la feina al costat de casa i que no haig de patir pel transport. Estic molt content de treballar a l'empresa de Roquet. Estic molt a gust. Jo porto 17 anys amb aquesta empresa, i la qüestió de treballar aquí fa res em porta en tema d'economia, guanyo un salari, me puc permetre anar a vacances, comprar un cotxe, treballar amb equip, amb els companys, i la qüestió de tothom estem ficat al mateix barco i fem pinya i intentem ajudar entre els companys d'un a l'altre, i jo tinc les meves tasques, un treballador de més. Una setmana millor me toca fer barrils, un altre dia me tocarà encaixar, un altre dia me tocarà desfer el gènere, faig control de qualitat. Des d'Eina, que és el Servei d'Inserció Laboral de Sant Tomàs, el que facilitem a les empreses és la selecció de persones adequades al lloc de treball que ens ofereixen, i a partir d'aquí es fa tot un acompanyament que en diem el treball amb suport, que consisteix això, en cada persona acompanyar-lo en el seu procés d'inserció. Si al principi necessiten una formació en el lloc de treball i després aquest seguiment que es va fent es va espaiant amb el temps, fins que la persona desenvolupa la seva feina amb tota la normalitat, i llavors anem tenint contacte tant amb la persona com amb l'encarregat. A Ferrer ja fa molts anys que tenim personal amb discapacitat incorporat, el que ens ha aportat, evidentment, a part de contribuir a nivell de responsabilitat social, és crear equips molt més multidisciplinars, amb inclusió, i que ens ha ajudat a tots plegats a ser una mica, a normalitzar una mica a tot el tipus de col·lectius que hi ha. Són persones que aporten molt respecte dels treballadors ordinaris, perquè sempre volen fer la feina de forma excel·lent, i això és una cosa que no passa moltes vegades, a la que ja portem uns anys treballant, tothom qui més qui menys ens relaxem, i a més són persones que aporten sempre molta alegria, que tenen moltes ganes d'escoltar, de fer les coses bé i de portar companyonia. Per tant, a tots ens aporten molt i aprenem d'ells cada dia.